de contingut i de... Ui, perdó, de tot el que té el quadre dins. Primer de tot, el que vull comentar és que és un quadre anònim. Des del moment que és un quadre anònim, qualsevol aportació que fem, estudi en relació a la seva història o a nivell artístic o estilístic, són aportacions que seran benvingudes i que espero que en un futur puguin ajudar a desvetllar qui és l'autor. També, per altra banda, que fins ara aquesta obra ha estat més estudiada i més aprofundida en el que és l'aspecte històric, per el que representa. És una escena portuària de la societat menorquina del primer terç del segle XIX. I a partir d'aquí s'han fet històries de tot el que representa i és un document gràfic importantíssim. En canvi, en quant a la part artística, esperem que a partir d'avui puguem gaudir i valorar-ho un poquet més. Ja entrant en qüestió, veiem que això, la visió és una part molt concreta del Port de Mó, concretament del moll de llevant, de vora el que és la costa de les Voltes. Hi ha un element aquí molt reconegut i familiar per tothom, que és la costa de la Miranda, que veiem que se conserva avui en dia exactament com hi és. Si comparem aquesta obra amb una postal bastant antiga, podem veure que efectivament la costa està exactament igual, però que per altra banda la part de baixamar en el nostre quadre està sobredimensionada. Si mirem, podem veure que baixamar està exageradament dimensionat i que també està vist d'una alçada, des d'un punt de vista més amunt, que la resta del que seria Dalmó i Espenya-Segat. Està vist amb més alçada perquè des d'aquí, si pugem l'alçada, guanyem en profunditat de camp i això ens permet crear tot aquest escenari i aquesta extensió del moll i també de dins l'edifici, que també podem veure que veiem tota l'esplanada, tota la superfície, tot el pis en terra, per poder descriure i representar totes les escenes que aquí tenim. Per tant, podem definir molt clarament dos espais, dos escenaris totalment diferents. I realment el que és important és el de baixamar, on se desenvolupen les diferents històries. Per fons quedaria en un escenari i per identificar la part d'esport on hi és. Si l'autor no ha volgut concretament triar aquesta zona per algun aspecte més que desconeixem simbòlicament per algun més. Anirem analitzant per percepcions. Aquí podem veure l'interior d'aquest gran edifici de 5 arcades que representa l'escena de la fabricació del vi i de l'aiguarder. Està compartimentada en 5 espais i cada un correspon a una fase diferent de la producció del vi. I la quinta veiem que una il·lustra real columna clàssica separa l'escena, darrera escena de la bodega, diguéssim, d'una escena de construcció d'una paret. Després veurem a veure per què succeeix i per què surt aquesta escena. Veiem que només el primer fragment de l'esquerra està veient com una espècie de tabic que sí que és l'únic espai compartimentat. Tot el més seria en continu o intenta ser en continu amb un espai unificat.
com si fes un còmic, una espècie de vinyetes, crec que és molt avançat en aquest aspecte. Dins hi ha 46 figures, d'elles 41 són treballadors, 4 mules, un ca, a més de figurar totes les eines, tots els tris, tots els materials i maquinàries necessàries per a l'elaboració de vi i la deixa de detall. Així mateix, veiem en la façana del fons que hi ha unes obertures, que són finestres i portes, que ens donen segurament en el penyal o alguna cova que devia servir de magatzem. Aquestes obertures les utilitza el pintor per fer les entrades de llum. Si no fixem, sembla que la llum entra per darrere i és la justificació, el motiu que fa que aquesta escena, que si la veguéssim des de fora, no estaria il·luminada. Quan mirem un interior des de l'exterior, per la pròpia excés de llum exterior, no podem veure l'interior. I ell utilitza aquest recurs de fer aquesta entrada de llum a partir d'unes suposades portes i finestres. Si mirem detalladament el que és la configuració espacial, podem veure que són espais que no tenen massa coherència. Per exemple, en el primer tram hi ha com una espècie de voltes d'aresta que no tenen cap sentit i pensem que segurament devia ser de bigues de fusta. I els tercers d'enmig també hi ha una paret i una espècie de perspectiva forçada amb una finestra que està molt amunt. Hi ha com que hi ha una sèrie d'elements incoherents. Això simplement demostraria que la prioritat del pintor és el fet narratiu, no la coherència de l'espai o la configuració de l'espai des d'un punt de vista naturalista. Aquí podem apreciar un poc més el tema de la llum, com entra per darrere, per aconseguir aquest efecte de profunditat. També podem veure l'escala de les figures, darrere que està trepitjant el rem, són més petites, i també el que és la superposició de figures. Tot això són recursos que utilitza el pintor per donar aquest efecte de profunditat. I, evidentment, el que serà una constant de tota l'obra és la quantitat de figures que hi ha a cada escena i que estan en poses amb actituds diferents, amb un nivell de realitat i de pose bastant elevat, per crear una realitat i un dinamisme i una gesticulació de les figures bastant pronunciada. Toni, perdona una cosa, si te pots atracar un poc més en el micròfon, que no t'acabem de sentir, no t'acabem de sentir prou bé. Bueno, jo en principi ja raig un poc fluix, però sí, fas com ho dius. També és interessant les vestidures, les vestimentes cada un, que segons la categoria social podem veure que són més humils o ja són més ben vestits. En aquest cas podríem veure tots són operaris, a excepció des de l'home de l'esquerra d'aquí darrere, que sembla més un burguès o que podria ser l'encarregat o el propietari del negoci. Aquí hi ha alguns detalls. És interessant, per exemple, fixar-vos en aquest detall que surt el rei. Podem veure que era rei blanc i negre. Són informacions molt sutils que sempre i que se repeteixen al llarg de tot el quadre. Un altre exemple, aquí podem veure a la dreta el que és el foc, les flames, inclús les xispes. És un nivell de minuciositat extremat, aquest pintor. També és reiteratiu el tema dels capells. Trobant capells per terra, està tan posat, però
per terra també surten molt de capells. No sé, és una obsessió pels capells que posen. Passàvem a l'escena de davant. Si allà havien trobat 46 figures, aquí resulta que hi ha 59 personatges. O sigui, encara trobam més figures que dins el magatzem. 3 mules, un ca, 2 gallines, un gall i un porc menorquí, un porc negre. Tot això ho trobam aquí. En principi, encara que la composició sembli aleatòria, podem veure que el pintor ha creat 2 grans grups, una a cada banda del moll. Aquests 2 grups són els més numerosos i estan revoltats, estan confeccionats en funció d'un cercle i un punt central. En el cas del grup de l'esquerra, sobre la lluita d'una parella de mariners. Diuen que és el lloc maonès. I en el de la dreta és una representació d'una escena de comerç de blat, que també el punt central és el blat. Les figures estan fent les seves corresponents feines envoltant el món de blat. O sigui que molt intel·ligentment l'autor aconsegueix aquesta profunditat i aquesta sensació d'espai perquè puguem veure bé les figures, tot les seves actituds, també els gestos i les seves vestimentes també, a través d'aquesta tercera dimensió, o sigui, donant-li aquesta profunditat. Aquí és un poc el que hem explicat, que veiem com un cercle estan distribuïdes els personatges. A la vegada, aquesta imatge, podem veure que hi ha com diferents grupos, subgrupos, podríem dir. La voluntat d'un frare carmelita, que és una vecina, amb una imatge de la Mare del Carme. En el centre és la imatge més interessant, de la parella que lluita, i a la dreta 3 dones que estan gesticulant excessivament, molt dramàticament, i un mariner que sembla que li ha de donar un cop de puny a una de les dones que està plorant aquí. Una situació un poc estranya. L'escena de davant, veiem que aquesta escena està tancada per davant. És que no me vull entretenir molt en cada figura perquè no acabaríem mai. Aquí tenim 150 figures i seria interminable, perquè ara és un poc captar un poc l'idea i que me costarà molt no voler descriure una part més detallada. Molt subtilment aquesta escena està tancada amb una altra escena d'una parada de venda de productes, diguéssim, locals. Les taronges, les peces de ceràmica popular i més allà segueix linealment i paral·lelament. Està tancat. També hem de dir que aquestes imatges, aquestes figures, estan distribuïdes d'una manera que no oculten les figures de darrere. Per això veiem que el soldat que és d'infanteria està assegut, la venedora està acotada, està asseguda en terra, i hi ha la figura aquesta tan interessant i que pot dur a tantes especulacions de qui és, està també tancat aquest grup ja sense ben solapat en la figura de darrere. Si teniu alguna pregunta, me la podeu fer. Tani, les preguntes, si t'assembla, les farem en el final, perquè així la gent no se vagi solapant. Sí, tens raó, perdona. Bueno, aquí m'he deixat. Aquí havia ampliat un poc aquesta imatge, que ja molts ho havien comentat,
que fa el que se diu un empenediment, un arrepentimiento en castellà, que és que en principi aquesta peça de ceràmica era més alta i devia ficar-la abans de posar la figura del mariner i després la va baixar. Això ho trobam és bastant freqüent en tot. Una correcció, perquè el sòlid té aquesta propietat que sembla que tapa, però després quan s'aixuga amb els anys torna un poc transparent. M'enganya, diguéssim. L'altra escena del blat són 9 operaris, tots vestits molt humilment, descalços, calçons adrapats, camises arremangades i mocadors pel cap. Contrasten amb la figura de davant, més ben vestit, que deu ser el que du el negoci o el que farà la compra del blat. També és interessant les figures de darrere. Podem veure que aquest semblaria més un forner que estan comprovant la qualitat del blat. Perquè havia diferents qualitats de blat segons l'havien emmagatzemar o segons d'on provenia. I aquí un altre exemple més de lo que és el nivell de detall en què s'obsessiona el pintor, que veiem tots els grans que té a la mà i que són els que està examinant. Un altre exemple de detallisme que arriba el pintor, l'abocament se veuen els grans, inclús com reboten sobre el munt, i després un detall més anecdòtic típic de les escenes costumistes que surten animals, en aquest cas, gallines negres, que són les típiques menorquines, i un gall. Aquí també hem situat l'escena molt simètricament perquè a banda d'aquests dos cercles, no sé si casualment o no, trobam aquí unes línies obliqües que corresponen a un tauló que és operari i això és la canya d'aquests dos homes que venen de pescar. Bé, ajuden a tancar un poc la composició. I finalment, enmig, queda un grup que ja analitzarem més endavant, que és prou interessant. Aquí tenim el grup d'enmig, que hem d'agrair els estudis que ha fet l'Octavi, com ha comentat Nemus, sobre el comitè d'esquadro i tot un poc l'entorn de la història d'esquadro, de bon prové, etc. A partir de tota aquesta documentació, jo he arribat a una conclusió que poden compartir o no. Podem començar dient que en el centre d'enquadro els pintors sempre l'utilitzen per voler ressaltar una figura o un escenari que és on s'atura la vista. Enmig sempre és el punt d'atenció més important i és un recurs que utilitzen compositivament, s'utilitzen algunes pintures. En aquest cas jo crec que també s'ha fet. I surten uns personatges bastant interessants, ja dic, des del meu punt de vista. I gràcies a la informació que disposam sobre aquests personatges que es troben vinculats en l'esquadro. Aquí no vull analitzar aquests de davant perquè si no acabaríem mai, però és un personatge molt singular, és de dues persones retges. Aquestes persones es poden recordar un poc els que van posar de moda els revolucionaris francesos anteriors. El capell també sembla francès, té un emblema militar francès, per tant podria tractar-se d'un soldat francès o d'un mariner. I, ens interessa més aquestes figures d'aquí darrere, que, vaig tornar un poc
Ara he estat tot. No me vull deixar res més temps. I m'agradaria, no vull comentar-ho molt, perquè si no Octavi il·lustrarà molt més que jo sobre qui eren aquests personatges. Però, bueno, en principi, se sap que el que va comanar el quadre era un tal Joan Morlà, que era propietari, tenia magatzem en esport i tenia vinyes i també comercialitzava amb blat. Tot això són factors que podrien justificar aquests temes en el quadre. Aquest home va heretar tot aquest legat d'un tal Alexandre Vassalini, que era realment el mercader, el que va guanyar els doblers amb el comerç de blat. Llavors, aquest personatge jo l'he situat aquí enmig, que és el que du l'abric, i amb una xarretera, que és el galó que du a l'esquerra, perquè resulta que també va actuar en la pau amb Argèlia i com a mèrit diplomàtic podien dur aquest emblema que era una xarretera. Clar, en principi, si no saps aquesta història, no ho identifiques, però per jo és un senyal molt evident que se tracta d'aquest personatge. Si no és un militar, o sigui, du un abric civil, un abric i va vestit molt elegantment, o sigui, era un personatge ric, capell de copa, fuma cigarrets, no pipes, com fumava tot el poble, més humil, ell fuma uns cigarrets que devien ser bastant més cars, supos, du guants blancs i està situat enmig del quadre. Jo crec que és un homenatge, perquè aquest home va morir en 1809, i és un homenatge que li fa el comitent, que és l'hereu de la riquesa, diguéssim, del propietari del quadre que el posa aquí enmig com li fa un homenatge. I les altres figures, aquestes dues, serien el jove propietari, que encarrega el quadre, i que tenia dos germans, que eren pilots mercaders. Són burguesos perquè duen, per exemple, un sable, que el sable és un símptoma d'estatus i de nivell social. I eren burguesos. Els capells també. O sigui, tindrien els germans, els que comenen el quadre, jo suposo que deu ser el que està aïllat, i aquí els dos germans. Aquest podria ser els que van comanar el quadre. El propietari, i aquí darrere tenim el personatge que per jo té un interès especial, que veiem que està molt discretament caminant per allà darrere, du un bastó, un capell com el més antigós, bicorni, i du una lupa a la mà, o sigui, està mirant amb una lupa. Ja me diràs que fa un home caminant pel carrer o pel moll amb una lupa. Per jo, evidentment, se tracta del pintor. Perquè, per exemple, per fer aquest quadre va emplear molt la lupa. La lupa era un atribut dels pintors d'aquella època. Pintaven lupa i podem veure aquí el nivell de minuciositat només se pot resoldre amb una lupa. Com hem tingut que jo desentranyar i mirar aquest quadre amb una lupa. Per tant, no sabem qui és el pintor, però podríem deduir que se troba per aquí, que és aquest personatge d'aquí darrere. Jo això ho deixo a l'aire, perquè cada un faci les seves interpretacions. Una vegada que hem situat i hem comentat un poc els tres grupos aquests,
veiem que en el mòbil encara hi ha més figures. Així com que podrien estar amb un criteri compositiu, la resta no. La resta sabem que estan col·locats d'una manera més aleatòria, sense cap, com si fos un trencaclosques, anar omplint l'espai. Inclús hi ha alguna qüestió de superposició que no acaba de quadrar i és un poc improvisada, no tan estudiat com aquests grups que hem comentat. Cristina Andreus, historiadora del museu, i en Albert Martínez, un investigador sobre urbanisme i arquitectura, han estat investigant cada un dels elements arquitectònics del quadre i els han identificat a través dels arxius i de postals antigues. Jo comentaré un poc per damunt cada un d'aquests elements, sense entrar en massa detalls perquè no disposant de temps. L'únic element que no és real, que no correspon a la realitat, és el magatzem que hem comentat abans. Això és un edifici fictici, que l'autor va crear, com ho identificam, per poder recrear tota l'escena de la producció del que podria ser l'element clau del quadre. Tot el rest és un lloc ben definit d'esport de mort. L'edifici de l'esquerra de dalt, la de Can Baix, és un edifici neoclàssic que té una gran façana que guaita un esport i un gran mirador que encara se conserva. Aquí surt claríssimament hissada la bandera holandesa, perquè és el consolat holandès, el senyor és el cònsol holandès, i aquí la típica torre vermella dels grans casats burguesos de Mó. No obstant, jo me va fer una sensació rara, una torre a un edifici lateral, i investigant un poc, efectivament, amb un quadre d'aquestes d'en Pilar, m'ho corregirà, que és que estan en el museu exposat allà, per això surten aquests fils, perquè estan definint el que he fet jo, posant cada element quin és. Aquí podem veure que no hi ha cap torre, la torre no està aquí. Aquesta torre la va posar ell, però si hem mirat en detall i vist des d'aquí baix, podria donar la sensació que la torre ho oiteix un poc per aquí, però no pot estar aquí davant, perquè aquesta façana d'aquí darrere el tapa. I si mirem una foto antiga, tampoc, aquesta foto real, tampoc veiem la torre que estigui aquí. Aquí darrere sí que podríem veure una torre. Això seria un molí, però aquí sí que veiem una torre. Per tant, la torre, si en cas hi fos, seria la part més posterior i més elevada de l'edifici. Bé, això és una anècdota que m'ha fet gràcia averiguar-ho o investigar-ho. Això és l'altre element interessant, que és el mirador que encara podem trobar. Ja està ocult per les mates i tot derruït, està en molt mal estat de conservació, però que és interessant perquè surten unes figures molt petites. Jo crec que aquestes figures com a màxim deuen tenir 1 centímetre de tamany, de mida, i també aquí vull ressaltar el nivell de detallisme que podem veure aquests punts negres, que no és altra cosa que els típics vidres que se posen coronant les parets perquè no botin en els patis, per no botar. S'ha de mirar això molt detalladament per veure que són pinzellades molt precises, però molt ben posades. La tàpia de Sort del Carme, del Sortal del Carme, aquí veiem que més que una tàpia sembla una fortalesa, el mur d'una fortalesa, molt més elevada. Si mirem la foto antiga, aquesta tàpia correspondria a aquesta paret més blanquera d'aquí
I, per tant, forçosament hauríem de veure tot el que és l'edifici i la cúpula de l'església. Jo he fet aquesta foto de la dreta i, efectivament, des de baix, si això és la tàpia, veuríem l'edifici, desgraciadament aquest blanc no ens deixa veure l'edifici més hermós de darrere, però sí que veuríem el que és el convent del Carme. Si veiem el dibuix del nostre autor, podem veure que en un principi podria tenir la mida, l'alçada corresponent, però aquí, com que veiem un canvi de coloració, podem veure que en una segona secció va corregir i va canviar l'alçada d'aquesta part. I veiem la rampa de Miranda, com està actualment, amb la mateixa funció, i ben conservada. I aquí els personatges que apareixen en els diferents nivells de la rampa. Podem veure a dalt els personatges molt elegants que baixen a cavall, van a última moda, darrera moda, molt elegants, baixen. I aquí a l'esquerra i a baix podem veure dues escenes que amb la insistència del pintor per voler explicar les coses gràficament, aquí no es dona a entendre d'una manera molt il·lustrativa que se tracta d'una costa, que és una pendent que costa pujar-la. Veiem un home que està ajudant a empènyer el carretó i a la dreta un home que està lletejant en el cavall perquè potser dic que no vol pujar. Són anècdotes que trobo que són prou interessants i definitòries del pintor i de la seva manera de fer. El darrer edifici que anem a comentar és la Casa Blanca que hi ha a Baixamar, que ha estat localitzada, ha estat identificada com una licoreria activa en aquesta època i que a les fotos antigues s'ha identificat amb aquest edifici. Actualment correspondria a una part de l'edifici situada aproximadament del bar del Mito, Can Mito. Podria ser mig edifici o part de l'edifici, però bé, és aquest. És interessant, típic edifici d'esport, que la planta baixa devia ser un magatzem, o en aquest cas la licoreria, i la part de dalt una vivenda, que s'accedia per les clàssiques escales exteriors que abundaven en l'esport de món en aquella època. Aquí veiem els detalls, no sé com passa. Podem veure l'escena interior, un client, com que sabem que és una licoreria, ben claríssimament que és un client que està pagant amb el botiguer. I dalt aquí podem llegir licor, no sé què, i una numeració. Un exemple més del nivell de detall que el pintor no vol explicar les coses. Acabat un poc el recorregut per als diferents edificis, ens podien haver entretingut bastant més, però anem a treballar un poc ara el que és el tema de les característiques més formals i estilístiques del pintor. Ja hem dit que l'escena principal són les figures, o sigui, vol dir, les escenes costumistes, generalment trobam una multitud de personatges, per tant, els hem de saber representar. I aquest pintor ens demostra clarament que té un domini del coneixement de la figura humana molt potent, molt evident, i ho demostra a través dels gestos i dels moviments dels personatges. Que ho vol posar aquí. Diferents exemples. Amb activitats, estan realitzant diferents activitats, moviments, postures, posats.
això són poses, diguéssim, posats molt clàssics, que podrien recordar les poses que se treballen de dibuix a les acadèmies. Per tant, aquí podem suggerir que la formació d'aquest pintor era academicista. Aquí també podem veure el que és el dinamisme de les figures, el clar-oscur, molt ben resolt. Aquí hi ha un nivell de detallisme, perquè aquesta figura és molt petita, com resol el tema del clar-oscur i el descolor, amb pinzellades molt ràpides, molt segures, el que demostra que tenia un gran domini de l'ofici. Per això és una imatge fantàstica. El tema de les expressions, de rostres, resolts amb uns claroscurs molt potents. I ara, que vull tenir temps per arribar a tot, ja tenim un poc el que és la cuina dels pintors, la manera de fer, i això que no saps fer, que sigui inevitable, sapiguem que és un pintor anònim, sabem com fa, sabem com cuina, però no sabem qui és el cuiner. Llavors hem de mirar, pot ser època, gràcies a Déu, sabem l'època concreta, els anys de l'execució del quadre, i com que tenim aquesta documentació, tot això, sabem com pintava, anem a comparar-ho amb els pintors coetanis d'aquella època. Els que més coneguts i més famosos eren Joan Chiesa i en Pasqual Calbó. Havia mort un poc abans, Calbó. Chiesa me penso que mor al 30 i pico. Comparant la seva obra, desgraciadament, d'aquesta i d'altres pintors d'aquella època que hi havia a Menorca, tant si eren menorquins com estrangers, no s'han trobat similituds estilístiques. L'únic que s'ha trobat a nivell comú amb les temàtiques de les festes populars, que són multitud de personatges, típiques d'aquestes escenes construïdes. Canten aquesta escena coneguda de Wood Park, que més alta de vegades, no sé per què. I aquesta també coneguda d'en Calbó. Podem veure moltíssim de personatges, però tenc que dir a favor del nostre pintor que la resolució i l'execució i la factura pictòrica no la tenen ni un ni altre. Allò és un pintor que es troba a un nivell superior dels pintors locals que hi havia a Mó en aquesta època. Sí que han trobat alguna coincidència o això ens demostra que ell coneixia l'ambient d'aquella època, l'ambient artístic, perquè jo tinc la teoria que per fer les escenes de dins el magatzem va fer ús dels dibuixos d'en Calbó. Es pot apreciar amb bon gust d'aquests elements que apareixen aquí. Per exemple, en l'escena de la peça del Reiny, en el dibuix d'en Calbó, veiem una estructura hipersemblant, inclús el lot que fa el contraposto també està pujat en aquesta barra. I inclús, ja per risar-rissu, veiem que hi ha un capell en terra. Ja és com molta casualitat, no? No en tenies per què posar un capell. Fa de referència als elements necessaris, però ja aquest nivell anecdòtic és com el més delatador. Un altre dibuix d'en Calbó, ja era aquí és premsant terreny. La premsa és molt semblant, formalment és clavada, inclús hi ha un cubell que recoeix el suc i aquí també. Un menestral que està ficant
cercles, en el tonell com aquí. Està picant amb el braç alçat. Aquí està picant amb el braç alçat. I ja a la darrera és aquesta escena de la construcció, que en Calbó sabem que era un tratadista, que va escriure molt sobre els elements constructius i de l'ofici, i aquí doncs, el mateix. Podem veure que un carretó, la mateixa estructura, podem veure l'operari sobrer que està picant el bloc de marès, aquí també, la mateixa eina, i una figura està abocant l'argamassa, com aquí. I aquí hi ha dos operaris que estan pujant el bloc de marès. I aquí també dos ajudants, dos operaris que estan pujant el bloc de marès. Per tant, no sé, crec que això ha quedat bastant patent i ens dona unes dades bastant interessants de que aquests dibuixos eren famosos o que a vegades millor eren d'ells, no ho sabem, o que s'havien editat més, però que per jo que sí que són els que va utilitzar de referència per fer aquestes imatges. Ara vull retomar un poc la idea dels magatzems. Us recordeu que eren 5 escenes i això d'aquí de l'esquerra és la darrera, que no ve a compte si tenim una escena i una bodega, perquè de repent fica aquesta escena d'una construcció. Bé, doncs resulta que en Joan Morlà tenia 2 magatzems en esport i que l'any 1830 va haver un esbocament d'Espanyà Segat i se va caure i se va derruir un dels 2 magatzems. Llavors això podria ser com una al·lusió a que s'està reconstruint el magatzem que identifica com a propietari. És un suposat, però que té bastant de sentit, no? Que estan acabant de construir el magatzem que justament uns anys abans s'havia esderrocat. En relació amb un altre ordre de coses, vull posar l'accent en un aspecte per jo transcendental d'aquesta obra, que és que trobam que l'activitat humana, les escenes, els trobam a un interior i a un exterior a la vegada. Això que sembla una situació desapercebuda, que no té importància, veiem que no és gens habitual en les escenes de gènere que se desenvolupen o en un interior o en un exterior. Cercant altres exemples ha estat complicadíssim i dificilíssim. Ens hem tingut que remuntar en el segle XV i XVI, en el que són els llibres dels calendaris, els llibres dels mesos, on expliquen els diferents treballs que se feien per mesos, cada mes. Aquest, que es veu perfectament, justament coincideix amb una escena de la producció del vi. I veiem aquí perfectament que està obert perquè veiem la premsa. Molt interessant aquesta escena. Una altra, també, això és una ampliació, i també veiem obert que se desenvolupa una escena, també de vinya. Sabeu que la pintura de gènere la va fer popular en Bruegel i el seu fill també era pintor i he trobat aquesta imatge també bastant eloqüent, que veiem aquí unes edificacions sense tabic, sense la façana, perquè puguem contemplar una escena interior. Seria el que estiguem, i aquí dalt també, el que estem cercant com a referències. O sigui, també aquesta escena, però clar, estem reient del segle XVII. El que importava, com sembla que el que importava el nostre pintor, era
el fet narratiu, no descriptiu de l'entorn. Era més important explicar que aquí hi havia una persona malalta, que ja estan negociant no sé què, etc. He posat aquesta imatge, no s'ha posat de flanders. A Itàlia en el segle XVIII, es va fer més popular també la pintura de gènere a través del Longhi. És de on ve la influència de la pintura de gènere a Menorca, d'Itàlia, de Chiesa. Aquí, en vez d'un gènere popular, també hi ha escenes que són burguesos, no només d'esport. També són unes arcades, és curiós. Però són casos excepcionals. També he trobat aquest mercat, que és d'un quadre del segle XVIII, també una escena bastant curiosa. Hi ha personatges en diferents actituds, classes socials, i es veuen els interiors de les botigues. També podem... La composició és un poc com la del quadre. Tenim un primer plano exterior i un segon plano interior, on podem veure les escenes internes. Curiós, aquest també, una excepció. I ja, pràcticament, quan comença la pintura més realista, en el segle XVIII, a partir del romanticisme, etc., ja deixen la pintura de gènere o és de bodegons, o és d'interiors, etc. O exteriors de feines del camp, etc. Si hem de trobar una escena interior, específicament demostrant un procés de fabricació, ja és a partir de la publicació de revistes i de publicacions i d'il·lustracions sobre enciclopèdies que expliquen els processos. Aquesta famosa enciclopèdia de Diderot i de Lambert, podem veure aquí la fabricació del paper, i seria un poc la referència que poguéssim obtenir, però això ja és un gravat i ja és una enciclopèdia, no és una pintura ni una obra d'art. A una revista més moderna, del segle XIX, el Correo d'Ultramar, ja veiem aquí unes il·lustracions sobre la fabricació del magatzem, el que ja familiarment hem vist en el nostre quadre, però com escenes interiors i gravats. Això és en definitiva un poc, ha anat molt ràpid perquè no he volgut deixar res i al final ha anat un poc explicant el que crec que ha estat més important i així tindrem temps per si voleu fer qualque pregunta. Jo vull acabar amb aquesta imatge del pintor anònim i podria donar un parell de pistes per si els que som uns apassionats de la investigació en relació a què poden tenir de fonaments amb aquest pintor. Si hem de portar alguna informació, per exemple, podem dir, jo estic segur que la seva formació no va ser a Menorca, ja ho hem explicat, el seu nivell artístic és superior als pintors locals que havia. Per tant, segurament devia anar a Itàlia a formar-se o a Holanda. Una altra qüestió que considero important és que el pintor té un coneixement brutal de els costums i de les activitats de la Menorca, d'aquell terç del segle XIX, perquè el nivell de registres que fa és excepcional. Això vol dir que era un personatge que estava integrat dins la societat. Coneixia que un porc era negre, coneixia que se venien olives, coneixia, hi ha un frare, no he pogut entendre com entrar, que hi ha un franciscà que du unes barques. Una sèrie de detalls que dius que nosaltres que vivim aquí no ens donaríem compte. D'aquí que el nostre personatge és d'una lupa, perquè la seva professió era l'observació i la captació d'aquests elements insignificants per la majoria, però molt significants per els que ens dedicam a la pintura i els que volen registrar un poc el món que ens envolta i la història. I això seria un poc tot
molt ràpidament que puc aportar en aquesta obra. Molt bé. Moltes gràcies. La Cristina Andreu justament ha sortit i m'ha dit que la disculpessis, que t'acabarà de veure per el YouTube. Ja xerraràs amb ella. Si qualcú de vosaltres voleu fer qualque pregunta, me demaneu torn pel xat, que potser serà més fàcil perquè així ho veureu i us anireu obrint els micròfons. L'Albert Moragues troc que per aquí ha aixecat la mà. No sé si és perquè s'ha equivocat o perquè vol demanar torn. La Cristina. Cristina, vols dir res? Sí, jo volia fer un comentari, però com a toqui és que no puc en el xat demanar. Sí, demana. Sí, que veig que encara no hi ha ningú. Ui. Digues. Jo no? Puc xerrar? Sí. Vale, gràcies. Sí, bueno, moltes gràcies a en Antoni. M'ha agradat molt tota la descripció tan detallada que ha fet dels personatges. I jo d'aquest quadre sempre m'ha cridat l'atenció, sobretot la part que reflexa la fotografia social que fa. Per exemple, m'agrada molt veure com descriveix també les ordres religioses que hi havia. Surten els franciscans, surten els carmelites i surten els clergat, amb el capell aquest allargat. I després també... Capell de teula. De teula, sí. Després també les classes socials, els rics i els pobres, com tu ja has fet alguna menció, però jo sempre m'ha sorprès molt també l'escena de davant de la barca, en què hi ha els fiets, també se veu un fiet més humil i un altre més ric, com va descrivint les classes socials que hi havia molt. Dic, a part de descriure coses tangibles, com l'instrumental i l'urbanisme, etc., també ens descriu coses intangibles de la societat. I per això és un quadre que jo m'agrada molt, que arribi en aquest detall d'explicar-nos la societat del moment. Els bulis, que venien amb el barco, que s'abaran, no sé si és Joan Maonès o no, ho diuen, però no sé, jo no són els bulis. I les modes, etc. Vull dir que fa una fotografia, un retrat de la societat de món en aquell moment i de l'ambient portuari. Ja està. Sí. És que és un moment molt singular per la història de Mó i de Menorca. Un moment social molt especial, molt específic, que supos que les classes socials més baixes començaven a tenir cert protagonisme. Va haver la gran emigració a Ariel, o sigui que jo crec que també, i el que dius tu de les ordres religioses, jo crec que surten per un pèl, perquè el 1835 ve la desamortització de Mendizábal i d'aquí se van anar tots. 1835, i surten en el quadre. O sigui, aquí també podríem dir, bueno, és que el quadre no és de 1835, és de 1834, no? Per exemple. Perdona, Toni, perquè el que comentàveu també que deia que estava pintat el 1835, però que l'escena tal vegada anava bastant, una mica enrere, no? Perquè era l'homenatge a aquest avi, suposadament, que ja ho explicarà en Octavi, ara ja dic qualque coseta, i que podria ser que per això apareguessin aquests personatges relacionats amb el clergat. Sí, Mussolini mor bastant abans, però sí,
Clar, hi ha el dubte això, que si el mateix pintor vol representar una època 10 anys abans, no? Que realment també podria ser-hi. Perquè ja té el detall aquest dels frares, si el 1835 ja no hi eren. Qualque pregunta més? O intervenció que vulgueu fer? Jo sí que te volia demanar una coseta, i era que, com que vau estar mirant tot el tema de la casa, de l'explanada, que era d'on havia sortit el quadre, que havíeu anat a veure els sostres, era per saber si havíeu avançat una mica amb aquesta investigació relacionant el possible pintor dels sostres, que era en Andreu Galvis, amb el quadre, o si, no sé, si havíeu avançat un poc amb aquest tema. Pot ser una línia d'investigació interessant. El problema és que no és el mateix sobre pictòrica, la tècnica de sòlid, d'aquest tipus d'escena, que pintar un sostre, que és una temàtica, és una altra tècnica. El fresc s'emplea, és un altre procediment que no té res a veure. O sigui, te condiciona el dibuix, te condiciona els colors i la factura. O sigui, és molt difícil trobar semblances. Si hi ha qualque semblança seria la relació del dramatisme i la teatralització dels gestos, de les figures. Que sí que surten les escenes clàssiques, que és el que solien ser aquestes temàtiques del sostre. Que també havíeu dit en la cara que també havíeu de mirar si realment aquestes formes que li donen també les galtes i... Sí, això de posar aquests colors tan vius a les galtes és per donar-los millor dinamisme i una vitalitat. A més, ho pots fer, clar, se fa sempre tant aquest quadre tan gros que se mira d'en fora, si fas les figures minúscules, són les mateixes figures minúscules que tu veus a un sostre. O sigui, aquesta distància d'observació la tens igual. Llavors, has de potenciar el colorido perquè amb una distància se perd. És com l'escultura que tu fas el cap més gros perquè ho veus d'en fora. Les cegueres, però se veu bé. Els colors vius d'en fora perden, s'atenuen i se veu més realista. I en aquests sostres també surten aquestes mofletes, diguem, aquests colorets de les cares. Hauríem d'investigar qualque oli d'en Galvis, hi ha molt pocs, a veure si poguéssim trobar la tècnica, perquè és una tècnica molt específica i molt especial. Jo crec que no és una tècnica qualsevol d'oli, sinó que emplea un aglutinant que li crea una manera de fer les pinzellades i de com queda amb una qualitat impressionant, que no és exclusivament d'oli. Però això ja és un nivell tècnic que hauria de dur un anàlisi químic molt aprofundit. I que també havies comentat que el pintor també podia tenir deixebles o gent que l'hagués ajudat a pintar el quadre, no? Sí, això tu m'ho has comentat alguna vegada, que trobes que potser és intervenció d'altres pintors. Moltes vegades els aprenents fan alguna part més, diguéssim, més fàcil o més evident dels quadres. Si tu li passes, has de passar en aquesta escala unes figures, me les col·loques i jo ja faré la part més delicada de la composició, de la construcció dels volums i dels espais. Ho fa el mestre, perquè coneix la llum i sap tractar els colors, el clar-oscur. Però els aprenents sí que poden fer un traspàs de dibuixos o d'alguna cosa així. Podria ser. Per exemple, en la composició del pla hi ha un estudi dels dos grups, però la resta és un poc incoherent. Tu te preocupes de fer una composició dels grups, però després deixes aleatòriament, d'una manera desordenada, completes les escenes com si tinguessis una mena d'horror vàcuum. Ho has d'omplir tot, no? Has de dir moltes coses. Podria ser això, que també algun aprenent o algun aprenent hagi fet la part més escenogràfica de dalt Mos, el paisatge urbà de dalt, podria ser, però tampoc havia tant de pintors, jo crec, o sigui que no...
això és un avantatge, no? Ja. En part, per arribar a descobrir qui és. Però bueno, jo crec que en les aportacions que hem trobat i que va ser amb tothom, tot el que hem pogut aportar, el que deia al principi de l'exposició, qualque dia arribarem a saber qui és aquest home tan integrant que no es passa per allà darrere el quadre, discretament, i que no diu, som aquí, mira tot el que he fet, i me'n vaig tranquil·lament, que és el que és un pintor, un observador que està a l'altra banda, no està integrat, està a l'altra banda perquè mira el món, això és la seva preocupació i és la seva raó de ser. Bueno, això seria un poc el resum, no? Bé, Seguim endavant. exacte, abans si hi ha sort i se pot arribar a saber qualque dia qui és aquest pintor desconegut. Que per almenys mirar el quadre amb uns altres ulls. Exacte. I de Toni, moltes gràcies a tots els que heu assistit avui a la conferència. Només dic-vos que si voleu també qualque dia tornar-la a repassar, mirar-te-la amb tranquil·litat i això, que la tindrem penjada en el canal de YouTube del Museu de Menorca. I bé, i moltes gràcies, Toni, està molt interessant. I bé, ens veiem la pròxima. Molt bé, moltes gràcies a tothom per escoltar-me. Adéu. Moltes gràcies. Adéu, adéu a tots. Adéu. Adéu, adéu.